Moltes gràcies, senyor president, senyor president del Consell, consellers i conselleres. Benvinguts a este debat de política general, benvinguts també al públic que avui ens acompanya i als que han resistit, els diputats i diputades que resistissin encara a aquestes hores de la vesprada. Senyor president, en primer lloc agrair-li la seva exposició, una exposició realista basada en la realitat que patim els valencians i les valencianes, una realitat que en alguns casos ha anat evolucionant cap a una millora i en altres casos encara continua anclada per les polítiques que ens van fer el Partit Popular durant més de 2 dècades. Però he de reconèixer que el nivell del debat d'este matí ha baixat quan algú dels oradors ha parlat de dividir els valencians entre valencians de primera i valencians de segona, intentar ficar fronteres entre valencians i valencianes, quan aquest no és el problema dels valencians i les valencianes. El problema dels valencians i les valencianes és que durant 20 anys alguns van preferir ser gestores de segunda i ladrones de primera. I se va ser el problema dels valencians. I és que este matí hem tingut una clara demostració de com el Partit Popular continua intentant amagar 20 anys de despropòsits, de corrupció i d'incompetència baix de la catifa. N'hi ha qui ha tornat de vacances i han fet com els turistes, que envien postals de ciutats, postals que poca cosa tenen que veure amb la realitat, postals amb molt de Photoshop, perquè n'hi ha que posar molta imaginació per a que el Partit Popular vinga com a partit que vol solucionar els problemes dels valencians quan són els principals responsables de causar-los. Així que, per favor, com deia l'anunci tan exitós que hem tingut aquesta campanya d'estiu, senyories de la dreta, no ens ensenyen més postals, sobretot si no acaben en els forats que han deixat vostès en la Generalitat. Perquè, senyor president, així n'hi ha qui pensa que referir-nos a la situació del nostre país i als 20 anys de governs anteriors està renyit amb la responsabilitat de liderar i de governar una etapa històrica que hem obert els valencians i les valencianes. Nosaltres pensem el contrari. El que és irresponsable és construir el futur, com si així no haguera passat res. És construir el futur des de la desmemòria. El que és irresponsable és ignorar les polítiques que ens han portat a la situació que vivim a dia d'avui els valencians i les valencianes. Per què ens hem empobrit els valencians en els últims 20 anys d'una manera clara i evident? Per què ens hem allunyat de la resta de territoris europeus en indicadors de benestars i de riquesa? Per què la bretxa entre la mitjana de l'Estat i la nostra ha crescut 12 punts en només 15 anys? Per què en els últims 20 anys a l'Estat la productivitat industrial va créixer un 6,1% i així al nostre territori només ho va fer un 1,4%? Per què varen passar de representar el 14% de les exportacions a només representar menys del 10%? Podria continuar amb dades que demostren que més enllà de la crisi, en els últims 20 anys, el nostre país, el territori valencià, s'ha empobrit. I així cal fer una pregunta. Qui és el responsable? I així n'hi ha dos possibles respostes. Una, pensar que la culpa és dels valencians i les valencianes, de la gent que s'alça cada matí, que ha d'anar a treballar, que obri la persiana del seu negoci, anar a l'escola, a la universitat. Nosaltres no estem d'acord en que aquesta teoria de que la gent siga la culpable de la situació en la que ens trobem. L'altra resposta és evident i apunta als que ens han governat en les últimes dècades amb majoria absoluta. I és que en les últimes dècades no només hem patit els casos de corrupció, no només ha existit una autèntica baixesa moral i una utilització partidista de les institucions barroera. El que hem patit, sobretot, han sigut polítiques totalment equivocades i una gestió nefasta. 20 anys d'un model econòmic basat en la depredació del territori i el monocultiu de la rajola. 20 anys de sucursalisme respecte a Madrid, que ni ens han portat les inversions ni el finançament just que ens pertoca. La dreta ha sigut molt perillosa per a aquest país. Per corrupta, sí. Per no tindre escrúpols, també. Però, sobretot, hem patit a la dreta per incompetent. La dreta valenciana es va empobrir i ens va situar a la cua d'Espanya en tots els indicadors. Va dur endavant un projecte que va funcionar molt mal per a la gran majoria de valencians i valencianes. I dic la gran majoria, perquè aquest projecte sí que va funcionar molt bé per a uns pocs. El model del nou govern, el model que defensem des de Compromís, és totalment diferent. Està basat en una màxima. Els valencians i les valencianes mereixem viure millor. I en això estem treballant des que vam arribar al poder del nou govern. Eixa és la màxima prioritat. I després d'un any de gestió, podem dir, sense triomfalismes,
però amb alegria, que és molta la gent que viu millor. Així hauríem de fer una concessió al que diu l'oposició. Per a alguns, el govern del Botànic ha suposat viure pitjor. Això ho diu l'oposició i nosaltres li fem aquesta concessió. Qui viu pitjor? Potser viuen pitjor els amos del negoci i les ressonàncies, amiguers de Camps i de Zaplana, que per fi, perquè per fi es posarà trellat i pagarem el que toca per elles. Potser viuen pitjor els arquebisbes que tenien carta blanca per escampar l'odi i arreplegar sobre costos de 4 milions d'euros en hores de religió duplicades que pagaven tots i totes. Potser viuen pitjors les grans fortunes que defraudaven a Hisenda i no tenien por de les inspeccions perquè mai arribaven, perquè ara per fi s'està actuant contra els grans defraudadors. Potser això és cert. Permeteu-nos que des de Compromís no plorem, perquè per a uns pocs les coses hagin anat a pitjor. Per a uns pocs han funcionat molt bé els últims anys de 20 anys, els últims 20 anys, les xanxulles i mangarrufes del Partit Popular, un model que va excloure a molta gent d'una vida digna. Totes aquestes persones que van ser excloses durant massa anys d'una vida digna han sigut la nostra primera prioritat. Ho varen dir i repetir, la primera acció del govern consistirà en un pla de xoc contra la pobresa, mesures de xoc contra aquesta pobresa. I podem dir avui, sense caure en triomfalisme, com he dit abans, que moltes d'elles viuen millor que fa un any. Viuen millor els 300.000, els 30.000 valencians i valencianes que han recuperat el seu dret a la sanitat universal, nascuts fora, sense papers, però tant valencians com cada un de nosaltres els que estem així. Viuen millor les 4.669 persones que s'han beneficiat de la fi del copagament en els centres de dia. Viuen millor els 100.000 xiquets, ara ja 110.000 xiquets i xiquetes beneficiaris de les beques de menjadors, que ja no s'acaben en el maig, continuen durant tot el curs. Viuen millor les 867.198 persones que han deixat de pagar el copago farmacèutic imposat pel Partit Popular, pensionistes i persones amb diversitat funcional que ja no han d'abandonar els seus tractaments. Viuen millor les 12.482 persones per l'eliminació parcial del copagament en els centres residencials. Viuen millor els 320.000 alumnes que tenen els llibres i el material gratuït gràcies al programa Xarxa Llibres. I viuen millor també, no està la senyora, sí que està la senyora Bonit, viuen millor, senyora Bonit, els beneficiaris de les ajudes a l'habitatge, que per fi les han pagat, no amb el deute que vostè va deixar en l'anterior conselleria. I viuen millor els milers d'alumnes universitaris que per fi poden accedir a les beques amb un augment del pressupost del 27%. Viuen millor 12.432 persones majors que han notat en la seva butxaca la fi de la confiscació de les pagues extra. Viuen millor els xiquets i xiquetes de 6 col·legis que este curs ja no tindran que anar als barracons. Col·legis d'Altea, d'Alacant, d'Oriola, d'Onda, Benicarló i Paiporta. I vindran molts més. Viuen millor professors que han recuperat el seu lloc de treball. S'han recuperat ja més de 2.000 places eliminades pel govern del Partit Popular. Enhorabona, senyor conseller. Això és qualitat educativa de primer ordre. Viuen millor les 28.426 persones que ara cobren la seva nòmina de dependència els 5 primers dies de cada mes i que han vist pagar tot el seu deute acumulat per l'anterior govern amb interessos de demora. Això es viuen millor també. Viuen millor els 14.909 cuidadors i cuidadores que han vist millorada la seva prestació. Viuen millor 3.080 alumnes d'educació especial que per fi tindran un professional d'infermeria en els seus centres. Viuen millor les dones víctimes de violència de gènere, a les que ara ja no se li neguen les ajudes per tenir deutes en l'administració. I podria continuar. Podria seguir amb exemples i dades concretes de com ha millorat la vida dels valencians i les valencianes en només un any de govern del Botànic. I tot això, senyories, no ha sigut casualitat. No ha sigut un miracle, ni ha sigut màgia. Tot això és el resultat d'un govern que treballa en les prioritats clares, que ha vingut a rescatar persones. És el resultat del treball dels que pensem que els valencians i les valencianes, com deia abans, mereixen viure millor. Evidentment queden moltes coses per fer. Moltes persones encara continuen patint els efectes de les polítiques injustes que ens han imposat dècades i dècades. Però en només un any, en només un any de govern, s'ha demostrat que si n'hi ha voluntat és possible millorar la vida del dia a dia de la gent. Perquè governar és gestionar bé, sí, però també és prioritzar. Per això no caurem en la trampa que diuen alguns de que cal gestionar i no fer ideologia. Era ideologia quan l'anterior govern del Partit Popular rescatava empreses dels seus amiguets com la Valmor.
I és una altra ideologia quan este govern, en canvi, rescata persones, pensionistes, xiquets en risc d'exclusió i persones dependents. Això és ideologia, això és gestionar i això és prioritzar. I també n'hi ha que dir que aquestes persones viuen millor a pesar del govern central. A cada mesura o decisió del Consell que beneficia milers de persones des del govern central, no només no ens ha arribat el suport, ni molt menys, ni tan sols l'ajuda en forma de finançament. No. Ens han arribat atacs. Ens han arribat recursos judicials per intentar tombar aquestes mesures que milloren la vida dels valencians i les valencianes. Això és ser deslleials. I això ha passat moltes vegades en l'aplaudiment d'eixa bancada de les Corts Valencianes. I és just preguntar-se per què. Per què el govern espanyol de Mariano Rajoy fa això? I és molt senzilla la resposta. La política del Consell deixa en evidència el govern central i deixa en evidència tot el seu projecte ideològic. És el projecte dels que han aprofitat la crisi per enriquir-se, dels que diuen que per eixir de la crisi han de fer més rics als rics i més pobres als pobres. Nosaltres diguem que no. No hi ha aquest model. Diguem que n'hi ha alternativa i amb les nostres polítiques es deixem en evidència. Per això no les volen. Això s'explica per què intenten boicotejar, bloquejar contínuament l'acció del Consell. Posem un exemple de bloqueig. Pot ser el més evident i el més miserable i insensible de tots els que hem viscut. La política de refugiats consistent en una cosa tan revolucionària com intentar acollir a persones que fugen de les bombes i de la destrucció. Hem arribat al punt de que sembla revolucionari, senyories, tindre humanitat i complir amb el dret internacional. El Consell va aconseguir en poques setmanes mobilitzar tota la societat valenciana per acollir a 1.400 refugiats i refugiades. Tenien preparat el vaixell que havia de transportar-los. Tenien preparat la xarxa de pisos d'acollida. S'havien augmentat el pressupost per a la seva atenció. Tot estava coordinat amb les ONGs, UNICEF, Creu Roja. I què va passar? Que el govern del Partit Popular a Madrid ho va bloquejar. Per què? Perquè no suporto que deixem en evidència que les seues polítiques són inevitables. Són part d'un projecte insolidari amb els que més pateixen. Sabien vostès, senyories, que 7 de cada 10 morts per ofegament ocorreix en la nostra Mediterrània? Sabien que en 2015 van morir més de 1.000 xiquets ofegats? La inacció d'Espanya i Europa és inacceptable. Si els valencians pensem que és una vergonya que la política de la Unió Europea en aquest tema siga així, no ens podien quedar de mans creuades, no ens podien quedar en la crítica, calien alternatives, i això han fet. Igual que Canadà ha demostrat a l'altra banda del món que pot acollir a 30.000 sirians i sirianes, 30.000 refugiats i refugiades, als valencians i valencianes ens agradaria ser la Canadà d'Europa. Però no ens deixen perquè quedarien en evidència, no ens deixen perquè quedarien en evidència, i les víctimes d'aquesta actitud són les centenars de famílies que podrien veure com canvia la seva vida, que podrien pensar en un futur per als seus fills en la nostra terra i que segueixen a Grècia o ja han sigut expulsades cap a Turquia. Vergonya, senyors del Partit Popular, vergonya. Hem parlat de polítiques que rescaten persones, però també hem dit que són insuficients, i clar que ho són. I en bona part són insuficients perquè vivim una normalitat democràtica que hem tractat en aquestes coses moltes vegades. Són l'únic territori pobre de l'Estat que en lloc de rebre ajuda, la paga. L'únic. I això ho hem debatut moltes vegades així. S'han aprovat mocions per unanimitat, mocions ambicioses. Jo no faré apologia d'aquestes mocions, no faré apologia d'aquest consens, perquè mesos després la realitat és la que és, i els valencians continuem discriminats, continuem sent tractats com a ciutadans de segona. I en això que va arribar un dia, i ens van dir, ens van il·luminar, i ens van dir que no teníem finançament just perquè no n'hi havia govern a Madrid, perquè n'hi havia un govern en funcions, i que, clar, a veure si investíem algú rapidet i així ens ho arreglàvem. Però qui es creu aquesta mentira? Quants anys porta el govern de Madrid en funcions? 20? En porta 30? El que queda clar és que el govern de Rajoy, pel que respecta als interessos dels valencians i les valencianes, porta en funcions des que va entrar a la Moncloa. Això és el que queda clar. Tal com va dir el senyor Rajoy, el nostre diputat Joan Baldoví, no tenim finançament just perquè havia altres prioritats. Com deia, no m'estendré massa en un tema que ja han debatut massa vegades en aquestes Corts. Per a nosaltres la manca de finançament no només va contra el benestar dels valencians, no només va contra el nostre autogovern, va contra la democràcia.
En maig de 2015, els valencians i les valencianes van votar per un tipus de polítiques. Polítiques per a rescatar persones, per impulsar una economia innovadora i sostenible, per modernitzar les nostres infraestructures, per conservar el nostre territori, per regenerar la democràcia. Però moltes d'aquestes polítiques no tenen pressupost, necessiten pressupost. I el nostre pressupost, a falta de finançament que ens pertoca, acaba necessitant del famós FLA, que no és més que el préstec que ens fa el govern central dels nostres propis diners. El FLA és la gran arma del govern central contra les polítiques del canvi, una arma de destrucció massiva quan està en mans de qui governa en Madrid. Ja ho hem comprovat en les exigències del senyor Montoro. O retalleu el que vos dic, o vos deixo sense prestar-vos els vostres diners. O feu les polítiques que jo decidisc, o vos deixo sense liquiditat. Això és molt greu, senyories. Però més greu és que el Partit Popular Valencià aplaudisca aquest xantatge permanent del senyor Montoro. Perquè si n'hi ha que posicionar-se, com va dir aquell, viure és prendre partit. I és molt senzill. Una pregunta que haurien de contestar tots i totes. Què ha de fer el govern valencià? El que vol el senyor Rajoy i el senyor Montoro o el que decidissin els valencians i les valencianes? Esta és la pregunta. En aquestes Corts n'hi ha tres grups parlamentaris que ens hem plantat i tenim clar que volem defensar les polítiques de rescat a les persones, el nostre autogovern i la nostra democràcia. I n'hi ha dos grups que a Madrid han signat el següent. Acuerdo entre el Partido Popular y Ciudadanos. Compromiso número uno. En particular, deben reforzarse los mecanismos de supervisión de los planes económico-financieros, planes de ajuste, periodos medios de pago y condicionalidad reforzada vinculada al FLA. Condicionalidad reforzada vinculada al FLA, en el llenguatge en valencià de carrer, explicat per a ma mare, vol dir xantatge de Montoro. Un xantatge aplaudit per la dreta valenciana. Això és el que passa. Y después vienen a mayor de los que importan son las personas, no los territorios. Y recordarem que els valencians també són persones. Una cosa evident. I llavors diran nacionalistes, excloents i no sé quantes més i es vanagloriaran de ser constitucionalistes. Constitucionalistes de l'article 135, podríem dir. D'aquest article que posa els bancs per davant de les persones. L'article 135, que és la mare de la llei orgànica que permet el xantatge continu de Montoro. Són constitucionalistes del 135, perquè obliden els articles que parlen del dret a l'habitatge, a una educació de qualitat i a una sanitat gratuïta. Des del nostre grup ja hem presentat una proposta per a modificar la Constitució en aquest punt. Es tractarà en el proper ple. Creiem que és l'única posició coherent. Si no estem a favor del xantatge permanent del senyor Montoro, hem de desmuntar les normes que fan possible aquest xantatge. Creiem que els valencians i les valencianes tenim a dia d'avui, un paper important que jugarà l'Estat. Demostrar que n'hi ha alternativa a les polítiques de la precarietat, a les polítiques de la dreta. Per això seria un gran començament que aquestes Corts enviarem a Madrid un projecte de modificació de l'article 135 per a blindar la inversió social, per a garantir el benestar de les persones. Estic convençut de que això és una aspiració compartida dels valencians i les valencianes. I ja que parlem de Constitució, una altra aspiració dels valencians i les valencianes és poder legislar en l'àmbit del dret civil. Com fan molts altres territoris de l'Estat, ni més ni menys. A nosaltres, en canvi, els diferents governs centrals ens han recorregut les lleis i el Tribunal Constitucional, el més centralitzador de la història, està donant poques sorpreses en aquesta qüestió. Està tombant les nostres lleis, lleis aprovades per aquestes Corts, afectant a la vida de milers de persones. Doncs bé, més enllà del contingut d'aquestes lleis, hem de parlar de si tenim dret o no tenim dret a legislar com tenen catalans, gallecs, bascos, navarresos, balears. I arribats a aquest punt, amb el Tribunal Constitucional tombant les nostres lleis, només ens quedarà un camí. Si realment creiem que tenim el dret, en igualtat, amb la resta de territoris de desenvolupar el nostre dret civil, i el Tribunal Constitucional pensa que aquest dret no cap en la Constitució, només ens queda la via de canviar la Constitució. I qui pensa que tenim aquest dret haurà de donar suport a aquesta via, haurà de donar suport a aquesta reclamació de justícia. I qui pensa que no tenim aquest dret haurà d'explicar-li als valencians i les valencianes per què els catalans, els gallecs, els bascos, els navarresos, els balears poden i nosaltres no. En resum, si aspirem a viure millor necessitem reformar l'article 135. Si aspirem a ser iguals a la resta de territoris hem d'incloure el nostre dret civil. Perquè tenim una cosa clara. Si les aspiracions dels valencians i les valencianes no caben en la Constitució, el que caldrà fer és canviar la Constitució. Mai renunciarem a les nostres aspiracions com a poble. I n'hi ha aspiracions valencianes que no caben en la Constitució i n'hi ha aspiracions valencianes que sembla que no caben en els pressupostos generals de l'Estat. Veus què passa això?
I any rere any, des de fa massa temps, els valencians i les valencianes rebem menys inversions que les que ens pertocarien per població, de per pes poblacional. El cas més paradigmàtic d'esta falta d'inversions és el corredor mediterrani. S'ha parlat moltes vegades d'ell en aquestes corts. El corredor del que depenen moltes inversions i molts llocs de treball. Un corredor que a dia d'avui no té data. No la té en la pràctica i tampoc en l'acord del Partit Popular i Ciudadanos. Podem parlar del corredor, de la vergonya que són les nostres rodalies. Podem parlar de la manca d'inversió en el Palau de les Arts. Podem parlar de la manca de suport al transport metropolità. Podem parlar de moltes inversions necessàries que no arriben des del govern central. Però sembla que quan es tracta dels valencians i les valencianes sempre hi ha altres prioritats, com diria el senyor Rajoy. Ja m'he referit a les actuacions d'aquest nou govern en les mesures d'emergència per als més vulnerables. Aquesta ha sigut la gran prioritat. Però si volen que els valencians i les valencianes puguem viure millor de forma sostinguda i sostenible, hem de fer referència a les línies de treball molt més profundes. Podríem parlar de l'aposta estratègica per un sistema educatiu basat en criteris pedagògics, un sistema públic que garantisca la igualtat d'oportunitats i de qualitat en l'ensenyament. Podríem parlar de l'aposta estratègica per la democratització de la cultura, per la seva extensió al llarg de la societat, del que significa aconseguir una societat culta, que no és altra cosa que aconseguir una societat que no pugui ser esclavitzada. Podríem parlar de l'aposta estratègica que suposa generar un sistema d'inclusió potent i modern, un sistema coordinat per a comptar amb una autèntica xarxa de suport a les persones al llarg de la seva vida. Podríem parlar de l'aposta per una nova generació de polítiques d'igualtat i lluita contra tot tipus de discriminacions. Totes aquestes apostes mereixerien un debat monogràfic. Són de gran importància. Però m'agradaria centrar-me en un treball que està tenint menys repercussió mediàtica, però no, que no per això és menys important. De fet, són línies d'actuació fonamentals per a que els valencians puguin viure millor. Per a viure millor els valencians i les valencianes necessitem que capgirar el nostre model econòmic que ens han imposat durant dècades de polítiques desastroses. Dècades d'un model d'explotació del territori, pelotazos ruïnosos, grans esdeveniments que acabaren en grans forats per a la Generalitat. No és fàcil la tasca de transitar d'un model a un altre, d'una economia basada en aquests paràmetres a una economia més humana que perseguisca generar un valor afegit i ser eficient. Però sempre tenint en compte que ha de ser el motor del benestar i no una màquina per a crear precarietat i inseguretat. Però s'està fent. S'està fent en la necessària refundació del servei i de les polítiques actives, amb especial atenció a la situació de la gent jove, precaris, moltes vegades, encara que tinguin treball. Avui, senyories, ha hagut una mostra animalari exercida pel Consell de Joventut de la Comunitat Valenciana que els convide a que, si no l'han vista, es passen pel Consell a veure-la, perquè de veritat que era molt interessant, un animalari de com patissen els nostres joves. Així també hem de parlar de la nova orientació de l'IBAC, que ara, per fi, està dirigit per un professional de polítiques de la joventut. I això es nota, no com abans. S'està fent aquest trànsit cap a una economia sostenible en l'àmbit del comerç, no només intentant posar ordre en el rigor del desaguisat judicial que ens va deixar el Partit Popular, sinó també aprovant un pla d'acció sectorial del comerç i territorial que estava oblidat en un calaix molts anys pel Partit Popular. Es tracta també d'un turisme basat en la qualitat de vida de la gent, un turisme que, per cert, senyor president, traslladeu-li al secretari autonòmic de turisme de part meua. Gràcies per primera vegada per incloure al públic LGTB també en les campanyes de turisme de la Generalitat. Perquè mentre alguns apliquen el sectarisme i l'odi i defensen a gent que practica l'odi, vostès el que fan és obrir la societat valenciana a tot el món, a la diversitat, i això és molt bonic. S'està fent en l'impuls de cooperatives, en les ajudes als autònoms i xicotetes i mitjanes empreses. Aquestes empreses han de tindre tot el suport dels poders públics, amb ajudes per esdevindre més productives a través de la innovació, també la innovació organitzativa, amb ajuda per eixir a l'exterior i internacionalitzar-se, amb ajuda per eixir amb finançament per part de la banca pública que s'està impulsant. Sí, senyories, i la banca pública que ve per a finançar a xicotetes i mitjanes empreses, per a finançar els desocupats que no tenen recursos, aquesta banca pública que alguns diuen que és venezolana. Si la banca pública és Venezuela, què és regalar-li 26.000 milions d'euros públics a la banca privada? És Corea, no, senyories, és l'Espanya del Partit Popular. I buscant una economia sostenible socialment i també mediambientalment, per exemple, amb una política energètica que busca impulsar la generació distribuïda, les energies renovables, fent compatible reduir costos energètics i reduir el cost mediambiental,
de les energies fòssils. Una altra manera de cuidar el planeta és fer gestió de residus responsable. Com s'ha sabut recentment, gràcies al Pla Municipal de la Conselleria, s'han reduït més de 3.000 tones de residus que enviem als abocadors cada mes. Aquest és el camí, aquesta és la manera de cuidar el planeta. Totes aquestes mesures són també la nostra contribució a la lluita contra el canvi climàtic a nivell mundial. El canvi climàtic pot sonar llunyà. Més propers ens sonen, malauradament, els incendis forestals. És important perseguir els desgraciats que han causat molts dels últims incendis. És important incidir en la prevenció. És important continuar millorant la coordinació i les tasques d'extinció. Però també és important saber que lluitar contra el canvi climàtic també és lluitar contra els incendis i actuar contra les condicions que converteixen els incendis en autèntiques tragèdies. Tinguem-ho en compte i convertim aquest tema en una autèntica prioritat del Consell dels Poders Públics. Ens juguem molt, senyor president. Hem de destacar també l'impuls a la nostra agricultura, especialment la ecològica i de proximitat, i potenciant el paper dels joves i les joves en l'entorn rural. Aquesta és una gran aposta. Necessitem un model de territori equilibrat entre el nostre litoral i el nostre interior. Tots i totes som país, tots i totes hem de tindre les mateixes oportunitats. I abans parlava de residus i podíem dir que n'hi ha una altra conselleria que té la difícil tasca de desescombrar un altre tipus de residus. Els efectes de la corrupció sobre les nostres institucions. Que avui en dia es parli de com es treballa per a recuperar els diners furtats en cooperació no és casualitat. Si algú es pregunta per què és necessària la Conselleria de Transparència, així té la resposta. Abans es robava i ara es treballa per a recuperar els diners que ens han furtat. Tal qual. La regeneració de les institucions, l'impuls a la transparència, és una aposta estratègica després de 20 anys d'opacitat i de corrupció. Una aposta per a recuperar l'autoestima dels valencians i les valencianes. I no podem recuperar aquesta autoestima mentre continuen passant casos com el de la senyora Rita Barberà, que sí, ha dit que ja no pertany al Partit Popular, però el Partit Popular s'ha negat o no ha fet, no li ha demanat l'acte a la senyora Barberà, o almenys això es desprèn del comunicat que hi ha. Que no s'amaguen els responsables del Partit Popular que la van nomenar així a València, que diguen clarament que li demanen l'acte a la senyora Rita Barberà. Hem d'aconseguir que les nostres institucions i la nostra administració posen a les persones en el centre de la seva actuació. Per favor, guarden silenci, per favor, perquè està l'orador en la paraula i deixen acabar el senyor Ferri. Adaptem les institucions a les persones i no les persones a les institucions, obrint-les i fent-les veritablement participatives. Reformulem l'administració pensant en tots i totes, en les persones amb problemes d'accessibilitat, en les dones i homes. Impulsem l'entrada de joves a l'administració, gran treball en funció pública perquè això siga possible. I també garantim que la nostra administració pugui atendre a tots i totes en qualsevol de les dues llengües oficials. Perquè tots i totes som valencians, senyor president. Necessitem una normativa d'igualtat lingüística i celebrem formar part d'un govern que treballa per a posar data de caducitat a la discriminació que patim milers de ciutadans davant de l'administració. Pronte veurem els fruits, perquè com deia la cançó, ningú ens farà baixar la cara. I bé, després de referir-me a les grans apostes estratègiques d'este Consell, d'este govern, com són el trànsit cap a una economia sostenible, unes institucions participatives o la lluita contra el canvi climàtic, m'agradaria tornar a centrar el debat en realitats concretes, realitats moltes vegades invisibles. Sap, senyor president, que des de Compromís sempre ens hem esforçat per fer visibles els invisibles. La visibilitat és un concepte de l'activisme LGTB, de fer-nos visibles a nosaltres mateixos, perquè és una gran manera de lluitar per la diversitat. Fer visibles els nostres problemes ens ajuda a treballar per les solucions. Per això, en aquest debat de política general també ha d'haver lloc per a aquestes realitats. Fem visible en aquest debat al xiquet o xiqueta que patís bullying a l'escola per estimar diferent, que no pot parlar dels primers amors amb els amics ni anar a agafar de la mà de la seva parella. Fent-lo visible i recordem que és incompatible parlar de llibertat, com fan alguns, i defensar al mateix temps els que escampen l'odi a la diversitat. Fem visible en aquest debat el fals autònom que treballa 12 hores cada dia sense drets mentre es cobra una misèria. Recordem que els aturats i treballadors no són xifres, són vides. Per això, el que cal és aconseguir que tinguin vides dignes. Fem visible en aquest debat a les dones que passen por al tornar a casa o les que són assetjades a la feina. Fem visible en aquest debat als migrants tancats en el CIE de Zapadors. Fem visible els que per tindre un color de pell diferent pateixen discriminació i violència. I recordem en aquestes corts que ja han dit, CIEs no, que no volem presons sense drets ni presoners sense haver comès cap delicte.
Recordem que mentre existisca una dona que cobre menys pel fet de ser dona, mentre n'hi hagi un home que es crega superior pel fet de ser home, mentre això ens passe, el que volem és que volem una societat d'iguals, continuarem dient ben alt i ben clar que visca, visca, visca la lluita feminista. En moltes ocasions es parla de valentia d'aquestes persones, i o són de valentes, o són molt, però tinguem clar que ni els xiquets que pateix bullying, ni el precari explotat, ni el valencià tancat a un CIE, ni la dona agredida volen ser valents. El que volen és ser lliures, senyor president. Senyor president, s'ha parlat en diverses ocasions, del renaixement del nostre poble. Este govern del canvi ha assumit que entre tots i totes reparem, reconstruïm, renaixem, és una bona metàfora. És un bon símbol d'esta nova etapa. Però que ningú es pense que quan diem renaixem és perquè varen morir com a poble. La nostra dignitat com a poble mai va morir, ni en els pitjors moments de les últimes dècades. La nostra dignitat estava ben viva en els moviments que van defensar el nostre territori front a l'especulació més salvatge. Estava viva en la valentia i la dignitat de les víctimes del metro i la seva lluita constant. Durant les últimes dècades han sigut molts els que han sabut organitzar-se i dur endavant grans iniciatives, moltes vegades sense el suport de la Generalitat, moltes vegades en la seva oberta hostilitat. Els valencians i valencianes hem pogut tindre el concurs literari de base més gran d'Europa gràcies a una entitat valenciana, Escola Valenciana. Els valencians i valencianes hem donat força a desenes de grups de música en valencià en només unes dècades. Han passat de ser l'excepció a tindre una gran audiència al llarg del país. Alguns grups, inclús con la gossa sorda, han tingut tant d'èxit que fins i tot alguns diputats del Partit Popular s'atrevissin a inventar-se les seues cançons. Durant massa anys, totes aquestes realitats, tota aquesta dignitat, estava silenciada per una tele i ràdio públiques al servei del poder, la manipulació i la corrupció. Canal 9 no servia per als nostres músics, no servia per a les associacions o per a donar veu a les víctimes del metro. Canal 9 servia per a que uns pocs, uns indesitjables, omplin la butxaca a la visita del Papa. Servia per a repartir favors i comprar silencis. Reparar, reconstruir i renaixer és especialment difícil, senyor president. Tenim una gran llei, una llei molt avançada i propera a referents europeus, però hem viscut comportaments per part d'alguns grups molt allunyats de l'esperit de la llei. En el fons, el que n'hi és la intenció de bloquejar una aposta estratègica per al nostre país, una aposta per a reviscolar la indústria con l'audiovisual, creant milers de llocs de treball, una aposta pel pluralisme i la democràcia, una aposta per projectar la nostra cultura, les nostres festes. Per exemple, tenim ahí unes festes que poden ser patrimoni de la humanitat. Per què no les podem projectar al món perquè tot el món les conega? Senyor president, de vegades podien tindre la sensació de que sempre som els mateixos els que fem sessions, els que busquem el consens mentre altres no es mouen ni un mil·límetre de les seues postures. M'imagine que som nosaltres els que vivim amb angoixa cada dia que passa sense que els nostres fills, els nostres nets, les nostres netes, nebots, nebodes, puguen veure els dibuixos en la llengua que parlem a casa. M'imagine que són sempre els mateixos els que cedim, perquè som els que volem que aquells que van ser silenciats massa temps per fi tinguin veu. Senyor president, vaig finalitzant. Sí. Esta legislatura, jo que no faré rèplica, m'agarre un poquet més. Aquesta legislatura, el nostre grup parlamentari, hem après moltes coses, especialment en els moments més difícils. Hem après que lluitar contra la inèrcia del passat és una carrera de fons. Hem après que els que sempre ens han volgut silenciar o continuaran fent, de vegades sumant aliats que en les seues actuacions se situen molt lluny de la regeneració que pregonen. Volen soterrar les nostres il·lusions, els nostres somnis, volen soterrar les nostres idees, les nostres ganes de projectar-nos al món. Però sobretot en les coses hem après que per molt que intenten soterrar-nos com a poble, no ho aconseguiran. No ho aconseguiran perquè quan dia una pintada que vaig veure al nostre benvolgut barri del Cabanyal, volien soterrar-nos, però són llavors. Senyor president, senyora vicepresidenta, senyors consellers i conselleres, moltes gràcies pel seu treball incansable, moltes gràcies per millorar la vida dels valencians i les valencianes. Gràcies, senyor Ferri.